Quin embolic! Avui, Pupi ha anat a casa de Pau i Clara. Sa mare ha d'anar a la consulta del dentista i sabent com són de revoltosos els seus fills, no se'n va molt tranquil·la. Quan s'acomiada, diu al pare: El taxi ja està ací. Estigues molt atent als xiquets. Mira que avui està Pupi i en són 3. Ves en compte. I recorda que s'han de prendre un iogurt per a berenar. Tranquil·la, ja me n'encarregué jo. El pare seu al sofà del saló per llegir el diari. De tant en tant, alça el cap i fa una ullada als 3 xiquets que estan jugant al jardí. Aleshores pensa que la seva dona exagera una miqueta. S'estan portant molt bé. No podia ni imaginar el que passaria amb el joc dels jardiners que proposaria la seva filla Clara. Jo regaré. Quina barra! La idea ha sigut meua! Tu pots rastellar i Pupi pot podar les plantes, com fa el pare. A la mà de Pupi es posa un animalet. Mireu! Una mandarineta! Marieta, Pupi. Es diu Marieta. Vinga, deixa-la estar i comença a podar. Tallen les fulles. Volen les flors. Però quan s'adonen ja quasi no queden fulles ni flors a les plantes. Ja veuràs! Quan vinga el pare s'enfadarà! No te'n preocupes. El pare sempre les poda perquè cresquen més. Ara et toca a tu rastellar i a mi regar. Passa'm la mànega. Jo l'he agafat abans! D'això res, ara em toca a mi. I comencen els dos a barallar-se. Pupi es posa tan nerviós que les antenes es mouen com si foren ventiladors. I de sobte, la mànega es posa a fer voltes com una serp. En un moment, els 3 xiquets i Lila estan ben mullats. Estem xopats. El pare s'enfadarà. Aleshores, decideixen entrar a eixugar-se per la porta de la cuina. Així no els veurà son pare. Sense fer soroll, pugen al bany i, sense adonar-se'n, ho embruten tot de fang. Quan baixen, a Pau se li ocorre fer un gaspatxo per sopar. Pau hi posa les tomaques, Clara els pimentons i Pupi els cogombres. Després, Pau i Clara es barallen una altra vegada per prémer el botó de la batedora. Em toca fer-ho a mi. D'això res! Em toca a mi! Deixa'm! Pupi es posa nerviós, les antenes tornen a girar com si foren ventiladors i la batedora es posa en marxa. El gaspatxo ix disparat. Tota la cuina està atacada de suc de tomaca i en eixe moment apareix el pare a la cuina. No m'ho puc creure. Què esteu fent? Fardatxo per a sopar? El pare hauria esclatat a riure en sentir Pupi, però està molt enfadat. I també la mare, que acaba d'arribar i ha descobert el desastre de les plantes. Pau i Clara comencen a plorar. I el botó de Pupi es posa morat com una albergínia. Els 3 saben que estan castigats. Han de netejar la cuina i no podran veure els dibuixos animats. Des del planeta Blavós, ven amunt les mans que ja és l'hora de l'era.